Hola, amics del hobby. Avui pintem en Lucius, el millor espadatxí de la galàxia i segurament el més odiat. Tenia moltes ganes de pintar el Lucius, és una miniatura espectacular, feia temps que el tenia pendent i per fi he pogut posar-hi les mans a sobre i així deixar-lo llest per dirigir els meus Emperor Children. Per cert, sabeu per què el Lucius és etern? No? Si no ho saps, després t'ho explico. No m'enrotllo més, som-hi! L'imprimarem amb negre mentre penso per on començar a pintar la miniatura. Crec que el més oportú és començar per aquesta icònica armadura on les ànimes de les seves víctimes hi són atrapades fins l'eternitat. No feu com jo, que l'he pintat sense desmuntar-la. Jo ja la tenia enganxada i no l'he volgut trencar. Si podeu, pinteu-la amb el fuet i la motxilla a part, que us serà molt millor. Tot i que seguiré bastant l'esquema de colors de Workshop, faré algunes modificacions i l'armadura serà una d'elles. La pintaré amb reflexos blaus per simular una mica més el moviment d'aquests rostres atrapats dins l'armadura. Posats amb l'armadura, m'entretinc una mica amb les juntures. No és divertit, però s'ha de fer. I aprofito els grisos per pintar la cara i les mans. Bona part del Lucius està cobert amb pells, segurament humanes i segurament de víctimes diferents. Per tant, intentarem donar un to diferent a cada una d'elles. Hora de les corretges, que aquesta gent en són bastant fans. Amb una combinació de marrons intento replicar el cuir. Anem pels metàl·lics. En aquest pas el Lucius ja comença a agafar una mica més de definició i seguiré el procés que faig amb tots els metalls dels meus Emperor Children, que en lloc d'una ombra amb Noil faig servir el Druchii Violet. Però aquest últim pas el faré quan ja hagi pintat els dorats, que van amb la mateixa ombra. Sembla que porta una camisa o un corset sota l'armadura. Ho pintaré amb Screamer Pink, igual que totes les llengües i l'empunyadura. Segurament sigui un corset perquè jo no m'hi havia fixat fins ara, però el Lucius porta tacons. Fem els tubs sense cap complicació abans d'aplicar els daurats.
Les sivelles, penjols i emblemes els pinto amb daurat. I ara sí, hora de donar aquest toc lilós a tots els metàl·lics. I ara, una de les parts que més em preocupava perquè no n'havia fet mai cap de semblant. Són les xeringues i els recipients aquests on porta totes les drogues de diferents tipus que es pren. Ho he fet una mica a la meva manera, primer pintant els vidres de blau i després donant diverses tonalitats de color verd. I el diabòlic fuet amb vida pròpia que s'alimenta de la por i el dolor de les seves víctimes. Faré un degradat de rosa a lila utilitzant wet blending. Si no saps quina tècnica és, es tracta de barrejar els colors directament a sobre de la miniatura quan encara estan frescos. I així es barregen entre ells en lloc de fer-ho abans a la paleta. Últims detalls i ja tenim en Lucius llest per fer de les seves. I sí, és etern perquè si algú té la immensa sort i l'aconsegueix vèncer, si el fer-ho sent alguna mena de plaer, orgull o glòria, per petita que sigui, en Lucius el posseeix i es reencarna dins el seu cos, tancant la seva ànima a la seva armadura, juntament amb la resta de víctimes. Si us ha agradat, agrairia molt un like, un comentari i subscriviu-vos per més vídeos.